Bon dia, Baldo, i benvingut a Vila-real. Benvingut i moltíssimes gràcies perquè avui sé que és un dia molt complicat per a tu i per a la gent del blog de València, perquè ens ha faltat un company, un gran amic teu, i donar-te les gràcies per haver vingut. Bé, jo estic segur que a Vicent, m'he desdijunat amb aquesta notícia, però jo estic segur que Vicent, que tenia un compromís ferm en esta terra i en este país, era ara vicepresident del Consell Valencià, del Consell Escolar Valencià, el primer que hauria volgut és que la gent que treballa per aquest país seguim treballant en normalitat per aquesta terra i per aquesta gent. Gràcies a tota Baldo. El tema que t'hem convocat de la Vila-real és perquè ens parles una miqueta dels acords de la investidura que t'ha tocat treballar a tu com a diputat nostre en València i veu potenta allí en Madrid. Què destacaries sobre l'acord? Dels 9 punts, el de la finançació és el més important? El del finançament és el més important de tots perquè és que suposa recursos per al nostre govern per a que gestione l'estat del benestar valencià. Ara com ara ens tenim que endeutar per a passar a casa i, per tant, això és el punt fonamental, però no només. Vull dir, per exemple, un tema molt de la terra és el tema de la taronja. És dir, exigir-li al govern que no ratifique cap acord si no es veu quina és la incidència sobre la nostra taronja. Jo crec que és un acord molt positiu i que si s'acomplix millorarà notablement la vida dels valencians i les valencianes. Parlant de la taronja, Vila-real saps que ha sigut un poble agrícola, continua sent molt important, l'agricultura, la indústria agrícola, i tots aquests pactes que hem tingut, que el Jordi Sebastià ho heu treballat molt, què podem dir als valencians d'ací de Vila-real? Segur que tornem a lluitar per això, però quins punts més destacables diries tu del pacte de l'agricultura? Jo a la gent li diria que seguisca estant molt pendent i que no tinga por a fer pressió. De vegades, sense pressió, no s'aconsegueix res. I nosaltres, amb aquest pacte, no només hi ha aquesta exigència de que no ratifique Mercosur si no es veu quina és la incidència sobre l'agricultura valenciana, sinó també dues coses fonamentals. Que ara que està discutint-se la PAC agrària d'Europa, que es reconega la singularitat de l'agricultura mediterrània, que moltes vegades queda oblidada per aquesta agricultura continental que al final acaba aportant-se gran part dels fons. I en segon terme, que el nostre govern exigisca a tots els productes que entren de països tercers les mateixes exigències que demana als agricultors valencians. Per tant, en productes fitosanitàries, en exigència de tota una sèrie de controls. Per tant, jo crec que el que nosaltres exigirem que es complisca, però també un missatge ben clar. Hem de seguir exigint no sols Compromís, sinó tot el sector. També un tema important que molta gent l'han reivindicat molt i des de Compromís, Bloc, Compromís, ara Compromís l'han lluitat molt, és l'alliberament de l'AP. Que en els acords també està parlat. Quins acords hem quedat per lo de l'autopista? Ara que finalment, i gràcies, insistisc, a la pressió que hem fet molts, entre ells Compromís, per a que l'AP7 deixara definitivament de ser una autopista de pagament, el que li exigim al govern és que faça totes les connexions que estan previstes i aquelles que, des del punt de vista dels valencians, ens interessen, per a que realment aquesta autopista siga una veritable columna vertebral que vertebre tot el territori valencià de nord a sud. Va haver una reunió la setmana passada o l'altra en València per parlar de l'entrada de pobles que històricament han reivindicat. Això també forma part del pacte? L'estès ha notat? Forma part del pacte el que totes aquestes connexions que ja preveu i que hi ha una proposta de la Conselleria d'Infraestructures que l'Estat les faça possibles. I a més, que es creï aquesta comissió trilateral entre Ajuntaments, Generalitat i l'Estat per a decidir quines d'aquestes infraestructures s'han de fer prioritàriament i quines altres s'han de sumar a eixes per tal de que pobles importants
puguen tindre una entrada i una eixida directa a l'autopista. Hi havia gent parlant de l'autopista, hi ha molta gent, molt de camioners, que comenta que n'hi ha vegades que quan volen parar a fer el temps de descans que estan obligats, les àrees estan molt plenes. Han pensat alguna coseta en ampliar les àrees o això? Ho tenen que demanar a Madrid? Com està això? Bueno, és una carretera que gestiona l'Estat. Les àrees estaven dimensionades per al volum de trànsit de camions que tenien. Ara, afortunadament, jo que ara que avui estic en Vila-real i ahir estava a Alacant i que després, quan tornava per Alacant, sí que vaig veure àrees de descans molt plenes saturades de camions. Per tant, l'Estat, i això serà una proposta de compromís, l'Estat ha de dimensionar les àrees a aquest nou trànsit que s'ha sumat, perquè efectivament, ara com ara, no tenim prou capacitat d'absorció de tota la demanda de camions que volen, evidentment, tindre un temps de descans ahí. Te ho dic perquè vas comentar un camioner l'altre dia i això teniu que mirar-ho. Sí, és molt al nord i m'ho va comentar a nosaltres, doncs mira, li puc comentar a Baldo quan vinga. Una altra cosa volia comentar, les rodalies, tenim algun punt amb lluitat? A veure, nosaltres diem que les inversions en els pressupostos generals de l'Estat s'acosten al que representem, o superen, al que representem com a pes demogràfic en l'Estat, vora l'11%, per tant s'han d'acostar ahir. I hem volgut singularitzar tres inversions en cadascun dels tres territoris valencians. Una en Alacant, una proposta en València i en Castelló hem apostat clarament perquè hi hagi una inversió en els trens de Rodalies, que són els que utilitza cada dia la gent per anar a treballar, per anar a estudiar o per anar simplement a fer papers a les ciutats. Per tant, el que no pot ser és que en 10 anys s'hagin perdut el 40% dels usuaris de Rodalies. I en el cas de Castelló és absolutament dramàtic el que ha passat en els últims anys en les Rodalies. No pot ser que, per una banda, estem apostant per reduir les conseqüències del canvi climàtic, però no estem apostant per mitjans sostenibles de mobilitat que al final obliguen a que el ciutadà tingui que agarrar el cotxe per anar a València, per anar a Castelló, en definitiva, per traslladar-se de nord a sud del nostre territori. Hi ha una pregunta que segur que te volen preguntar moltes persones. Anem a parlar del Baldo, mestre d'escola. Què va passar? Bueno, va passar que alguns entenen que per a ser diputat has de ser broker de la Coca-Cola o advocat de l'Estat. I si n'hi ha una grandesa que té la democràcia és que el fill d'un treballador de fàbrica i d'un ama de casa que és mestre d'escola té la mateixa dignitat per a ser diputat que un broker d'una multinacional. I l'altre dia, quan vaig dir que demanava, com a mestre, jo ensenyava als meus xiquets el respecte, l'educació, el deixar parlar a l'altre, i quan vaig dir que jo era mestre d'escola, vaig veure risetes, algunes rialles i fins i tot alguna burla. I el que vaig fer és reivindicar que qualsevol persona, siga un collidor de taronja, un treballador d'una fàbrica de ceràmica, una treballadora d'un magatzem de taronja, té la mateixa dignitat per a ser diputat i representant de ciutadans. Jo crec que aquesta és la lliçó que vaig intentar donar l'altre dia en el Congrés dels Diputats. L'altre dia vaig llegir que vas comentar que la gent de Compromís estem contents del pacte, però per acabar jo volia dir que el que estem contents som els de Compromís de tindre d'una veu com tu en Madrid i que lluita de la manera que està lluitant. Una persona normal, un mestre d'escola que ara es dedica a la política, però que és el Casolà, anem a dir, Casolà és una persona de casa. Per això t'ho estic dient Baldo i no te diem Baldoví, perquè ens dones la confiança que te puguem dir Baldo i no Baldoví. Donar-te les gràcies i si vols per concloure. Jo crec que una cosa importantíssima és no perdre mai les arrels i no perdre mai saber a qui representes. Jo vaig a Madrid per a representar a les valencianes i els valencians que m'han votat i als que no m'han votat, per a intentar demostrar que una força política d'estricta obediència valenciana és molt útil en Madrid. I
això és el que he intentat signant este acord, que, insistís, és un govern històric. Mai un partit valencià havia participat en la governabilitat de l'Estat i mai un partit valencià havia arrencat del president del govern una agenda valenciana. Ara nosaltres, la nostra feina en els mesos que venen és estar molt atents perquè aquesta agenda valenciana, aquest acord que s'ha signat entre el Partit Socialista i Compromís s'acomplisca, perquè això suposarà que millore el benestar dels 5 milions de valencianes i valencians. Pues per a concloure, moltes gràcies, Baldo, per ser com eres i hasta pronto. Molt bé, gràcies.